interrupció, perquè hem estat més o menys dispersats, hem anat a viure localitats diferents, però no fa gaires anys vam trobar la manera de reunir-nos periòdicament i hem lograt assajar una certa revolució. Ens hem proposat, bàsicament, com a mínim, fer un concert anual, perquè això ens motiva i ens estimula emocionalment. Vull dir que estem molt contents que hagin vingut aquí i molt agraïts que hagin vingut a escoltar. Tal com es denuncia avui en el programa, farem un recorregut sobre la música del Renaixement. El Renaixement és un període aproximadament 200 anys en els quals hi ha una reactivació dels elements culturals clàssics, hi ha una falla, una represa, i que això va comportar un despertar de les arts i de la música també, que es transforma molt. Quan hi ha la música profana i la música religiosa. La música religiosa només característiques que es passa de cantar el cant gregorià, es passa a cantar misses i motets cantats polifònicament i si es pot ja un acompanyament instrumental. I a més això té una gran uniformitat per tot el continent europeu, la música religiosa. Cosa que no es dona en el cas de la música profana, que agafa trets diferencials segons cada país. Tenim la chanson a França, tenim els llancets castellans, el madrigal, per exemple, va néixer a Itàlia. Bé, això que dic ara només una mica per posar-nos, per situar-nos en el context d'aquell moment. Però en el programa demà tenia una explicació una mica llarga i elaborada. Bé, el primer tema que farem és una peça molt antiga, que és de Mateu Fletxa, que és un músic, un compositor català, que va néixer a Prades l'any 1981, que va musicar un poema de Pere Serafí. Vella de Bos sobre l'Olors, que canta en tres veus i que forma part del cançoner del grup català. Veureu que en el programa posa el cançoner d'Upsala, però és que és el mateix. El pas que aquest es conserva en aquesta localitat. Les primers cançons que ja les anirem comentant en el concert, doncs que es dirigeix a Carme, com sempre.
villancets eren cançons, melodies populars que cantaven els vilatans. La paraula villancet està traduïda al castellà villancico, perquè a Castella els vilatans eren els villanos. I bé, encara que en un principi no ho era, el terme villancico actualment serveix per designar les cançons de Nadal castellanes. Això segurament és degut a que hi ha una gran semblança, hi havia una gran semblança amb les cançonetes polifòniques que es feien en els maitines de Nadal que se celebraven en les catedrals espanyoles del segle XV. Ai, Mica Mica és una cançó profana, popular, però està escrita en castellà culte, que forma part del cançoner de Palacio. Ens expressa d'una manera molt dolça el dolor de dos amants que es veuen separats per l'amor. Ai, Mica Mica.
Juan de Lencina és considerat el compositor més important, més internacional del Renaixement espanyol. Va escriure una gran quantitat de cançons, romanços, però sobretot de villancets, parlava abans. En va escriure de temes religiosos, també satírics, polítics. Cantarem ara un d'aquests villancets que es diu Ai triste que vengo, que és de temàtica amorosa. Va editar
cinc volúmens de no sé quants materials cada un. El Fenici Alquimiei és un material, un exemple dels que estan inclosos en aquest primer llibre, del qual se'n van arribar a fer fins a 34 reimpressions. Això també és un exemple de la importància que va tenir per la música del Renaixement la invenció de l'impremta. El Fenici Alquimiei, material.
és un dels principals medievalistes anglesos del Renaixement tardà. Se'l coneix d'ell o es caracteritza ell per la seva gran sensibilitat i l'exquisit control de les textures musicals. Nosaltres hem triat la cançó Adéu, dolça Amaril·lis, que és una de les més conegudes i que es canta més als forats. També el cantem de dir Adéu, dolça Amaril·lis. Ara no em facis dir un res. El solista és el paper principal.
El que passa que no està tan teatralitzat, un gest teatralitzat com el cas de l'Òpera. Vos el Senyor és un coral de Johann Sebastian Bach amb el que acaba la cantata número 34, després d'un llarguíssim impressionant solo de soprano. Vos el Senyor. Només farem la part.
I un altre de Tarragona em sembla que està sota la Catedral, encara està ensorrat, i l'altre és aquest. I com és que aquí a Vic, una capital petita, doncs sembla ser que aquí a Osona, que se deia la capital d'aquesta comarca, es deia Ausó, Vic no deia Vic, deia Ausó, doncs era una ciutat o un centre important en temps dels ibers. Ausó és una paraula ibèrica. Quan els ibers es col·locaven els llocs, a on es posava el lloc més important? El lloc més enlairat, i sempre al voltant d'un riu. Aquí, si veniu aquí a Vic, veureu que de la plaça i el fem formar tot baixa. O sigui, és un turó allargat i el lloc més alt és aquí. I aquí va ser el lloc triat per honorar els déus, o digueu-lo com vulgueu. Quan van venir la romanització va passar igual. Sembla ser, això està datat del segle I-II. Per tant, té 2016 anys. Segurament, perquè totes les civilitzacions passi, la cultura que passi, sigui més gran o més petit, els llocs de culte es conserven. Segurament que els ibers ja hi tenien culte aquí. Però bé, posem que és a partir de l'1. A partir de l'1 va ser un temple que en principi no se sap qui estava, quins déus s'honoraven aquí, o potser era el mateix emperador de Roma, no ho sabem. Aquí les llegendes deien que era el temple d'Hèrcules, perquè deien que Vic estava construït, format per Hèrcules. El temple aquest va ser durant molts anys, uns 400 o 800 anys, no sé quants, molts anys, no diré quants. Ara li he passat al vostre director un esquema d'aquests, perquè no vull donar dades ara, però aquí hi són. Si us interessa saber dades, ja ho poso aquí. Doncs fins uns 800 anys va ser temple, dedicat a temple, d'un tipus o d'un altre dedicat a temple. Després van venir, sabeu que aquí van venir els sarraïns, els àrabs, que van fer ràtzies, i aquí era una terra de pas. Osona va quedar, o la Plana de Vic, o aquest territori va quedar durant 80 anys sense població. Se'n van haver de marxar, Quan ho vam recuperar, un Liceu Pelós, quan ho van recuperar, què van fer? Aquí van instal·lar-hi un castell, una torre de defensa, i van aprofitar les parets que quedaven del temple romà. Després de la torre de defensa aquesta, que era petita, va tornar a haver-hi una desbandada i van tornar a reconquerir-lo a Vic i van fer-hi un castell. El castell, penseu que les parets que hi ha aquí fora del castell són del segle X-XI. Aquell castell, quan van fer el castell dels Montcada, van viure els Montcada, doncs van aprofitar les parets del centre, aquestes parets, per fer-ne el pati. Per tant, el temple romà va quedar amagat pel pati del castell. O sigui que ja tenim que va ser un lloc de culte osonenc, d'Ausó, dels ibers, un lloc de culte dels romans, també dels visigots, que van passar per aquí, va ser una torre de defensa, va tornar a estar derruït, va ser un castell del Montcada.
quan va ser molts anys Castell no convocar. Penseu que aquí, llavors, sí, et deia això que va quedar derruït tot, perquè el bisbe, que des dels 500 i pico, i aquí hi ha bisbe, aquí a Vic, hi ha bisbat, el bisbe de Cinic va ser el primer, doncs el bisbe, quan va venir aquí un altre cop el bisbe, després d'aquelles ràncies dels sarraïns, va formar Vic, o sigui, Vicus és un barri d'Auso, el va formar fora d'aquí perquè estava derruït, i el va formar a baix, allà on hi ha la pedra de l'Ara. Tant Vic tenia dos centres de poder, aquí, que hi havia el castell, que va formar el castell, i a baix, i durant molts anys va ser una ciutat de Vic dual, de dos mercats, dues justícies, dos poders, que fins i tot aquí, si us voleu us ho ensenyaré, hi havia la frontera. Si un robava aquí, no el podien agafar allà, i si un robava allà, no el podien agafar aquí. Hi havia hagut molts problemes, fins i tot el rei Jaume I va haver de venir aquí a posar pau. Bé, al final, no sé quin rei, Xavier Alfons IV, va posar pau i va comprar el castell, amb els Montcada. Em sembla que va ser Alfons IV, ja us dic, aquí tenim les, no soc historiador. Un cop feta la pau aquí, això va passar a mans del rei. I el rei ho va vendre a Vic. Vic es va endeutar molt i va posar condicions. Vic va posar condicions. Molt bé, us ho comprem nosaltres, quedarà nostra, però no tenim cèntims. I llavors el rei va dir, bé, aquí posarem l'escrivania i us pagaran un lloguer. I posareu les presons i us pagarem un lloguer. I no sé qui es pagarà de lloguer. Per tant, l'Ajuntament de Vic cobrava per aquest terreny, per aquest espai. O sigui, durant molts anys va haver-hi presó i el veguer i l'escrivania. Però jo dic això de presó perquè després d'això va ser un presó de Vic. I això sí que va ser, clar, va ser un fet molt important. Perquè va ser unes presons que, si aquí voleu us llegir textos, que són presons medievals, aquelles presons, aquelles masmorres de pesta, de pudor, de humitat. Doncs aquí durant molts anys van ser les presons de Vic i els veguers i això van anar a viure a altres casals d'aquests de fora, no? O sigui, això va ser les presons. Quan va arribar el 1800 i pico, que estava molt deteriorat el castell, van treure les presons de fora i això va quedar un lloc lúgubre, fúnebre. La gent tenia ganes d'aterrar-ho perquè era... i van decidir vendre-ho a una entitat privada, particulars, constructors, ara seien constructors, perquè ho aterressin i fessin pi. Però hi va haver un palet, en Tornet, que va dir aquí en Serra, pare en Serra i Moret, aquí en Serra, que era l'Ajuntament, el secretari, el xiver, diu, vigilem perquè això és el temple d'Hèrcules, vigilem que això és un temple romà, podria ser, això és una cosa important. En Torner va vigilar i va veure un capitell allà fora i pedres, aquests carrers tan grossos, diu, això no podem continuar enderrocant. Només vinen enderrocat aquesta paret d'aquí, un tros d'aquesta paret d'aquí, per tant aquesta paret d'aquí al fons no és l'original, hi ha trossos que sí, però no tot és l'original, i l'altre no el van aterrar. Per tant, quan en Torner va veure el capitell, pedres i altres cosetes, van dir que això no podem, i van subscriure, va fer una subscripció popular, que fins a Repartició va col·laborar, no sé si tu, i molta gent van comprar aquest terreny i van reconstruir. Reconstruir vol dir ficar a paret, fer aquestes columnes seguint el model, perquè els trossos que havien quedat de les columnes les van refer, i per això s'ha conservat. Després va ser un museu i ara és el centre. Ho vam passar, aquesta subscripció popular, ho va passar-ho a l'entitat que va ser hereu d'aquesta entitat primera, que és el Patronat d'Estudis Usonencs, que són els propietaris actuals. Els propietaris d'una cosa així ens enorgulleix, però no ens pot de cap benefici, al contrari, perquè això no pot fer pisos, sol, no podem fer res,
només fer de coses culturals. D'acord? Per tant, si algú té alguna pregunta que jo li pugui aclarir, li diré, i si no, doncs ja ho digue'm. Qui ho cuida? Sí, el patronat. El patronat, som un patronat format per diversa gent que representa la cultura de tota zona. Hi ha gent d'ajuntaments, hi ha gent particulars, d'entitats particulars, i tenim 3 propietats. L'Enriqueta havia de ser una presidenta, però avui és presidenta del patronat. Tenim 3 propietats, una és el Temple Romà, la Església de... tenim 4. La Església de Vinyoles d'Orís, que és allà on va fer de vicari de mossèn Cinto, i la Font del Desmai, que és allà on feia la trobada el mossèn Cinto de tota la clara. I l'Esprès del Castell. També és nostre. Aquí hi ha l'Esprès del segle X. Per tant, són 4 comunitats que no donen duros. L'únic que fem, la nostra feina és, a part de fer coses culturals, és mantenir. I busquem solucions per aquí i per allà, perquè... Doncs si no hi ha res més, encara que sigui una cosa.